La flama, l'escultura que rep el visitant quan puja al primer pis del Palau Gomis, dona moltes pistes de quines són les constants de l'obra de Jassans, la figura femenina i Grècia. La seva, però, és una Grècia imaginada. Per circumstàncies de la vida no va arribar mai a viatjar a Grècia. Sí que va anar a Pompeia, va anar al Louvre, va anar al Museu Britànic i va poder veure escultura grega, però mai directament a Grècia. Nascut al Forja, al Baix Camp, Jassans va instal·lar el seu taller a Sarrià, al barri on va conèixer qui seria el seu mestre durant 7 anys, l'escultor Josep Rebull. La mostra, que inclou obres de tots dos, recull aquesta influència i també l'obsessió de Jassans pel cos femení, una dona que ell copiava de models naturals que sembla estar viva. No és que només vulgui ensenyar com és una imatge d'una dona, sinó que vol que aquesta imatge passi de ser una icona a ser algo més ambiciós, algo més transcendent, algo que passi de ser una representació simple de la natura a ser algo que apunte a allò diví, a allò transcendent. Algunes de les obres més conegudes de Jassans, com El vent o Cant a la vida, es troben instal·lades a Reus, mentre que a Barcelona destaca la figura de bronze de Sant Jordi que hi ha al Parlament o la de Millet que hi ha ubicada al Palau de la Música.